Som Jellyfish Skies. Som Jellyfish Skies, de la Bisbal d'Empordà. I Rodalies. Bueno, això és important, també. Això és important. Vale. Sí, jo crec que sí. Sí, sí, sí. I bueno, no sé, ell és el patrón, entre cometes, la creació del grupo. Compositor. Sí, bueno, jo sóc el de les quatre cordes i el que fa més soroll de tots. I ell és el, bueno, ell és el col·lega, el guai, que toca els tambors. Pues, el grup va començar que jo tenia unes cançons que havia fet a casa, a la habitació, i volia gravar-les amb una bateria. Vaig conèixer en Toni, vam començar a gravar cançons i ens van seleccionar per un concurs de la província de Girona, de grup 170 discogràfic, i bueno, vam necessitar un baixista, vam necessitar més gent. Continuo de doctor a la vida. Vam agafar en Genís Figa, llavors... A veure, espera. És que un procés molt... Hem tingut dos guitarristes. En Carlos San José i era molt lodai, la Maria molt Flamenquillo. La Maria Planes. I llavors, bueno... aquest concurs el vam guanyar, per cert. I... Cal dir-ho. I llavors, pues, estem aquí buscant el màxim de concerts possibles i agafant una mica de rodatge, que és el que ens fa falta. Bueno, sí. Hem fet soroll. Hem tret una maqueta i... Bueno, tenim... Teniu algun treball per futur, així, o...? Home, tenim volem pensat. Volem gravar en condicions. Estem entre gravar una altra maquetilla o gravar un disc. O invertir ja en seguit. I això s'ha de veure, s'ha de veure. Dependrà de molts factors. Però es veurà. Pensem que alguna altra guitarra... De fet, estem en procés. Si hi ha algun guitarra interessat... Sí. Si algun guitarra ens està sentint, el 696-64-6094. Ha quedat clar, no? Ha quedat clar. Fem un posse o algo. Ja està? Vale? Doncs pues anem a tocar, em sembla. If I die today, would my life have been in vain? If I die today, would my life have been in vain?